No xupis càmera, No xupis càmera, Pensava que feies una foto. Del vestidor només. Serà ple. Estem preocupada con... Hi ha més gent que la tenia. Més, encara La tenia només hi havia el baix i prou. Jo vull el dalt també. No ho sé, però hi ha gent. Hi ha cua, que ja no tenim quasi tot venut, hi ha cua. No, val algunes persones sí. Bueno, que te digo que está la puerta y sigue abierta. Mira, acá. És igual, no està igual. Sí? I aquí la cara que dius que portava? Pues sí, Com una van agafar... Però, Mira. Hòstia, mira'm un moment, que no ella veu. ho porta avall. Bueno, Tu el vols? és igual. Ara home, és maco, és poble. Per això no hi ha problema. És un professional. Justament estic davant d'una discoteca. Justament. Sí, l'única cosa que té... Però algun força i que se la carregui, perquè és que saps què passa? Has fotut la tela en el... És que saps què passa? Jo veig que no, que estic guapa, Sí. Bueno, però no estan de vacances per això, no? Sí, que no se nota. Un anell, però no en casa. Mira, si no l'heu de treure... Bon any. Ja està. No passa res, és que no t'imagines lo difícil. Mira el que he fet. És que no s'imagina. És divertit això. Sí, diferent. S'ha de veure. No, ja està. Bueno, i tu què? Sí, sí. Ja t'ha fet por? Perquè vas guanyar la bola? No, no, Sí, aquí damunt. Anem. Un moment, Joan. T'he marcat ull. T'he marcat ull. Bueno, aquest no ho fem per res, aquest no se l'ha per res. Primer és aquest. Capa vermell. Clau vermell, una marca d'esquerra. O sigui, davant del costat d'esquerra, una marca... Exacte. Amb aquest en principi no sortirà fum. Has de portar un pico, Joan. Això és fum, que és quan surto jo amb el rovelló i encara no sortirà en Satanàs. És després de la masia. I veus? Amb un d'aquí contacte ja peta, no? O s'ha de... Espera. Molt bé. Vaig aquí amb el traje. Julia, hi ha el paper penjat a la Va, un moment. Ai, que bé, quan te tinc. L'he fet. No, jo tampoc sé, però si el mirem sabem quan... Amb el ben ordenat que portava i ara no sé ni on està el camp ni ara. Yo te quedo un gato cuando llego al escenario, me sé el papel de memoria. Vull esmorzar. Està passant encara cap al drama? Si veieu en Sergi, que no he trucat al seu pare per almohar. L'has vist? No, tinc ni aquí. Pensa que se'n va dir. Ni molta lletra, ni una nova llei. La identitat que portes tu, li carregues amb ell. I nosaltres sense saber-ho. Una mica de can no farà campal. Au, va! Rovelló, desperta! La nit de Nadal és nit d'alegria! Va, corre, desperta! Va! Segons per qui és nit d'alegria. Déu meu, per nosaltres és ben trista aquesta nit de Nadal. Vinga, Llúcia, Déu ha volgut així i ens hem de conformar amb la seva santa voluntat. Pensar que el tren passat el teníem entre nosaltres. Tan home, tan escaient, el meu fill. Vaja, Llúcia, no fos així. Tampoc el faràs tornar plorant. Ell era així i creia que més enllà de l'or hi hauria més vida. Hi ha gent que diu que potser trobi la seva sort més enllà. Però per què no ens ha escrit? D'ençà que va marxar ni una nova d'ell, ni una notícia. A saber si està malalt o potser mort i nosaltres sense saber-ho. Va, Llúcia, filla meva, no ploris més, que ens entristeixes a tots. Jo no sé si ho hauria de dir, però com que demà és Nadal, per Nadal, cada ovella al seu corral.
Ai, mare, si Déu no contés. I tant, no n'hi ha poques d'històries que acaben així. Jo, de petita, en sentia contar una que succeïa talment com us ho dic. Veureu, el dia de Nadal, mentre tots estaven dinant a taula, i quan ja tothom creia que el noi era mort, vet aquí que torna, i no en vulgueu saber quina d'alegria. La dona... Doncs conteu-la, aquesta història. No, aquesta no, que sapiguem quan acaba ja no té gràcia. Doncs conteu-ne una altra. És que encara falta una hora per la missa al gai, i si no conteu res ja m'adormiré. Mireu en Rovelló, ja dorm. Sí, ja dorm. Bé. Deixa'm-me despertar. Va, Rovelló, desperta, que ara ens contarà una rondalla. Soni m'enganyes. Que no, home, que no, que ens contarà una rondalla d'aquelles de menjar molt. Menjar què? Tinc gana! Mira, que serà toca son, Va, desperta. On sóc? Quina hora és? Què es pot menjar? Aquí, les 11 i no. Què vols dir? Com que tu m'has fet 3 preguntes, jo faig 3 respostes. M'has preguntat que on ets, i jo et dic que aquí. M'has preguntat que quina hora és, i jo et dic que a les 11. I em dius que si es pot sopar i et dic que no. Tinc gana! Sempre has de rondinar per una cosa o una altra. Ja menjarem tornant de la missa al gai. Què diu que menjarem gai, mon amo? No, home, no. Que tornant de la missa al gai farem ressupó, que no saps que és l'any de Nadal avui. Sí, demà menjarem de gai, no fa mestressa? Si Déu vol. Va, vine, que l'àvia ens contarà una rondalla. Va, conteu, àvia, conteu-la. Seieu aquí. Tinc fred. Doncs aquí la vora del foc et passarà. Va, Rovelló, seu. Bé, no serà una rondalla. Us contaré una història. Va, i quina serà? La dels pastorets o l'adveniment de l'infant Jesús. No hi fa que hi surt el dimoni? I tant, i ben banyut. Ai, tinc por! Què té ara? No tinguis por. Tinc por del dimoni, que diu que és ben banyut. El dimoni no pot res en els nois que són bons minyons. Va, heus aquí, una vegada, quan el món era un desfet de maldat, el dimoni rondava i corria per les seves. Ai. Què tens ara? Tinc por, ha dit el dimoni una altra vegada. Va, Rovelló, no siguis criatura, ja t'he dit que el dimoni no pot res quan s'és bona persona. Bé, doncs vet aquí que tothom esperava l'arribada del Messies per curar el món de tots els pecats. Qui és el Messies? El Redemptor, el fill de Déu, saps? Sí, home, no siguis gripau, és Nostre Senyor. Clar, Què penses, que no el conec? Doncs no el Pues coneixes. sí, som amics. Tu no tens amics. Aleshores, hi havia un matrimoni que es deien Joaquim i Anna, que vivien en una casa de Natzaret i tenien una filla, la més formosa. Què dic ara de formosa? Era com us ho diré ara, com el cel, com el sol i les estrelles totes juntes. Renoi. Carai. Sí, i era tan pietosa que només feia que resar. I era tan modesta i senzilla que ella era la que menys creia que Déu Nostre Senyor l'hagués estriada entre totes les dones. Doncs vet aquí que un dia, estant Maria en oració, se li aparegué un àngel. I que no heu sentit? Què heu sentit, mare? Ai, no sé, m'ha semblat que trucaven. Ai, no tinc por. No, jo hauria de que trucaven la porta. Devia ser el vent. Si no em fa de bé. No sé, Qui hi ha? No hi ha ningú. talment m'ho deu haver semblat. Ai, veureu, no sé el que ha estat, però jo ho he sentit aquí dins, ho he sentit a dins meu. En Martinet vindrà. Mare, Per què ho hauria d'haver sentit jo, si no fos així? Us feu il·lusions i després us endureu més de s'encant. Bé, per on anàvem? Continuem. Sí, ahir que l'àngel arribà i que la Verge estava fent oració. Això. Doncs vet aquí que quan Maria estava en oració se li aparegué un àngel formós voltant d'una gran llum i li digué: Déu salvi Maria. I ara? Tampoc ho heu sentit ara? Ai, jo hauria dit que tocaven. Qui hi ha? No hi ha ningú. El cor us enganya, pobra àvia. El cor no m'ha enganyat mai. Però bé, deixem-ho estar. Continuem, on érem?
allí que aparegué l'àngel i li va dir... Ah, sí, i li va dir, doncs, vet aquí que els pastors de la Judea estaven dormint en una nit més o menys com aquesta, i tot d'una se'ls hi aparegué enmig d'una llum enlluernadora un àngel que volava pel cel i els hi va dir... I ara? Tampoc ho heu sentit ara, que trucaven? Ara sí que han trucat. També m'ha semblat. Mira, ja ho diré jo. Qui sap qui és? Martinet. Perdó, pare. Martinet, fill meu. Filla meva, jo també en vull una miqueta de Martinet. Ai, fill meu! Jo no vull plorar, que vull riure, que jo sabia que vindries, el cor no m'enganya. Apa, alça el cap, Martinet. No puc, faré una vergonya. Vergonya? De què has de tenir vergonya, fill meu? Mira, aquesta sí que és bona, diu que té vergonya, com si no ens conegués. De venir aquí i veure-us, que m'ha segut tant. A mi, que us he fet patir tant, però creieu-me, jo he patit també. I molt. Si avui no m'hagués obert la porta o no hagués pogut venir aquí, m'hagués mort de vergonya. Que no es parli més de tot això, Martinet. Ara hi ets aquí i tots contents. Es veu ben bé que tothom és sofert, fill meu. Llúcia, ves que has morit gent, encara deu tenir a caràcia. Poder li convindria descansar, deu estar molt cansat del viatge. No, sense no. Som la campana. Sí? Vull anar a missa. Anem-hi. Això està bé, Martinet, i anem tots, en nom de Déu. Sí, anem-hi tots, així donarem gràcies a l'hora Nostre Senyor. Mira, els bailets s'han adormit. Au, bailets, que toquen a missa, que és hora d'anar a missa. Fuig d'aquí, dimoni presumit, si no vols que t'arrenqui la cua. Què diu aquest ximplet? Ai, mira, somia dimonis. Au, que ens fareu fer tard a missa, que és hora, va, nois. Quins són? Tenen el cap ple de dimonis. Déu nos en guard. En fi, tampoc han acabat de sentir la història, deixem que dormin. Sí, perquè ja portarien 5 hores dormint. Deixem que dormin, doncs. Fugiu, dimonis, fugiu, que ja som un minyó. Si no marxes t'arrenco les banyes. Ai, va, deixeu-vos de cabòries, vinguen. No hi ha res a fer. Deixem que dormin, doncs. Va, Ja esteu aquí? Vinga, som-hi, que aviat faran la rematada. anem. Ara, de vegades no rancúnia. Amb una nit així parles de rancúnia, avui tot és alegria i benedicció. Jesús és amb nosaltres. Pau entre els homes de bona voluntat. Trenqueu-me aquestes cadenes que em tenen aquí format. No són cadenes el que et lliguen, sinó el pes dels teus pecats. De Maria esclau has de ser, que ella, amb sa gran potestat, sense el pes de sa festival, el seu cap es correrà. Al costat de Sant Net, això. Tanta humiliació i baixesa, juro que m'han de pagar. Oh. La meva rebel·lió. Però encara em queden les ungles per poder escarrapar. A l'últim ha arribat l'hora en què, sense fer remor, podré corrompre l'ànima amb les meves tentacions. Aquell que sempre tant crida fent acudir en fons socors a l'àngel del bé horrible. Ara sabrà qui sóc jo. Doncs que vull que gota a gota se li filtri dins del cor l'esperit del mal i es torni més dolent que un escurçó. Vostra ajuda necessito per fer meus aquests bailets. És precís que, aprofitant-nos sense perdre temps del moment, els inspireu males obres i malèfics pensaments. No podràs res els propòsits perquè el seu son vetllaré. Que comenci la vostra obra. Sigues luxúria el primer. La filla d'en Getzé, Tama, ja està sola en aquest moment. Si vols, pots fugir amb ella, que jo ja t'ajudaré! No feu aquestes males obres perquè ofendríeu a Déu. Si voleu menjar, no t'acosta res. Allí hi ha un sagró, preneu-lo, que de bon tall s'està ben ple! Si vols fer ric el teu amo, te'n guardes els seus diners. A dintre la calaixera, obre el canal i ja són teus! No veus tot amo com gosa, amb la fortuna que té.
Per què tu has de ser tan pobre si a ell li sobren els diners? El jeure és la millor feina. Per què treballar més? Que et fa matinejar massa i en el llit s'hi està molt bé. Revela't d'una vegada, que els que criden sempre guanyen. I cridant la gent s'entén. Les males obres perquè ofendríeu a Déu. Crec que la victòria és nostra. Jo me n'emportaré! No podràs per resistir-me! Ja podeu dir que som meu! Podem vençuts per l'enveja! És meu! Com els diners no hi ha res! Sigui de l'un o de l'altre, la victòria nostra és. Sí! Déu us dona fortalesa. Exerciu-la i vencereu. Robat-me esposa. Ah, nosaltres no, perquè érem aquí. No, vi. El vi també te l'han robat? No vinguis pas a ningú. No, perquè dormia, jo no. I tu, caram, quina boca més plena que tens. Sí, és que té mal de queixal i no pot obrir la boca. Vols dir que això que té és mal queixal? Això em diu? Sí. Aviam, obre la boca. Pots obrir la boca. Que tens poc caigui a queixal a terra. Vols dir que no tens poc caigui a terra. Per què li havia de carregar la tallada? El que té a la boca és el meu esmorzar. No, que té mal de queixal, diu. No, jo crec que no, Rovelló, ensenya de queixal. I ara t'he de mirar. Què? Ja t'ha passat el mal de queixal? Sí. Anda, que... Vaja, gràcies per l'interès, no està res. No. Bueno, ja, que vagi bé. Què vol dir que vagi bé? Vine aquí. Què? No, això ho hem de resoldre aquí mateix. Tu has menjat el meu esmorzar. Però, Jeremies, per un esmorzar fas tantes històries? Clar que sí. Tu, Qui? que tens tant de bestiar, que tens dues vinyes allà esperant-te. Però... Les vinyes sí que hi són. Sí, on hi són? Jo els he vist. De lluny. Sí, i tens una dona que és tan bella, Això sí que ho és. És bonica. Fa que sí que és bella la Marta. Sembla una tomaquera. Sí. No, vull dir, Una magnífica. amb aquests colors, Magnífica. amb els colors tan escaients que té. Molt magnífica. És molt magnífica. Mireu, que ja no me queda pèl per prendre, Ara que ho dius... No gaire. Bueno, Justet. escolta, Què? doncs ja està. Adéu. Sí, però tu ja... I per un esmorzar fas tantes històries, ves? És que em pensava que era el meu.